Bueno, Lots, bon dia. Tío, N'anem ara bueno, cap a... que fa 2 dies. Sí, Punto al cielo. bueno, no puc, perquè duques... No, perquè duques... Els vaig. Bueno, Sí, home, ara se m'entén. Sí. Muy bien. Bueno, va, anem ara cap a el metro i anirem a l'estació de King Cross, on està la tenda oficial de Harry Potter y està la famosa foto del carrito que atraviesa el andén 9 i 3 Solo quarts. 2 horas de cola. Exacte. I anem a fer-nos la foto perquè tenc il·lusió de tenir aquella foto. Sincerament, de res. Bueno, anem cap a King Cross i després no sé què farem per allà. I damunt les 3 Mesobanco o 2 Mesobanco, no me'n record. Sí, a veure, a lo millor anem a Camden, no me'n record. Però bé, damunt les 2 i mitja Mesobanco ja anem cap als estudis de la Warner de Harry Potter. Així és que hoy és dia de Harry Potter. Bueno, ja estem a l'estació de King Cross, que van d'arribar. En Lídia, en Laura i en Joan ja estan fent cua per la foto amb el carrito de Sardent i jo he anat a gravar un poc l'estació, que ara, bueno, això és l'arbre aquest que han posat a l'estació sobre Harry Potter i demés, que a part és una tenda i tal. Ara ho gravaré i jo l'ensenyaré millor. I res, hi ha bastanta gent ja fent cua, no hi ha la que esperàvem, però bueno, encara sí tindrem que esperar un poquet. Així és que res, vaig a gravar un poquet i jo l'ensenyo. En el final no feim la foto amb el carrito perquè hi ha mínim 1 hora i mitja de cua. I mira que em vengo superprès, són les 9 i això obrin a les 8 i mitja, o sigui, en mitja hora hi ha més de 150 persones per davant, per la qual estem xerrant que és 1 hora i mitja, 2 no s'han dit, les carres. Obviaremos la foto, sí que veure que en on anirem avui a hora baixa, als estudis de Harry Potter, en teoria sí que hi ha un carrito amb ascendent, algo molt similar, o que no du bufandes i tal, però bueno. Així és que intentarem fer la foto ja, i si no, pues res, sense foto, però almenys ho han vist. He gravat també un parell d'imatges de la tenda de Harry Potter, està a rebentar, i bueno, la veritat que si compra alguna cosa pues, serà els estudis de Harry Potter. Així és que res, ara anem cap a Camden Town, que tindrem temps de visitar-lo bé en tranquil·litat i de més, amb la qual és un avantatge, aunque crec que estarà a rebolsar, però bueno, és que aquestes dates Londres està a rebolsar per tot. Així és que res, anem cap a Camden, aniré gravant per allà i us iré informant. Bueno, Lot,
Ja estem a Camden. Per ara anem bastant bé, no hi ha molta gent per ara. No hemos gastado aún. Ha sortit sol, sol. No hemos gastado por ahora, todo va bien. Por ahora todo va bien. Això és que... Res, anem a veure un poc les tendes trambòriques que hi ha per aquí i listo. Ningú compra una merda aquí. No. Estamos casi de terminar el sección. Bueno, pues això és la tenda de Cyberdog. La veritat és que és una puta locura de tenda. Hi ha música per tot coses super rares, inclús les perxes, és que és algo super chungo, mireu les perxes. Con cuernos y tal. Res, se tenía que ver y se vio, pero es guay, es guay. No deja de sorprendernos. ¿Cómo me lo pruebo, pues? Bueno, acabant de baixar del tren i ara agafàvem l'autobús de Harry Potter que ens duen en el parc de la Warner Bros. de Harry Potter.
Quina història? La història és un mongol que d'un No, casco. era Sí. bueno, Sí. sí, bueno. I falta una altra. I mentre son pare o alguna cosa estava així, Este en el carrito. ell estava de l'oli. Mirant com si res. I quan s'ha anat son pare, ell estava emprenyat com de pegat Sí. sí. cosa carri. Vinga! I li ha pegat una cosa. És normal. Va sonar. Això ho has de ficar en el vídeo, Pau, perquè si no, no té gràcia. Bueno, i després de Harry Potter, el sopar en el Shake Shack.